Jo recordo sortir, quan dient el teu nom, surts pel túnel de vestidors i mires allò i sents aquell... com la pel·lícula de Gladiator, sents aquell... aquella cosa que és la primera vegada que et passa. Com esteu, culers? I veus el teu careto a les pantalles gegants i dius, hòstia, és una experiència, i això amb 27 anyets, 28 anyets. I després he tingut relació amb la plantilla del Barça, del gran Barça de Guardiola, dels últims 15 anys. El Gerard Piqué, amb Messi... Messi li vaig signar el seu primer disc en català, diguéssim, que m'ho va dir ell.